Les aigües provinents del pantà de Vallvidrera i del torrent de la Budellera s'uneixen per crear la riera de Vallvidrera, el curs d'aigua més important del Parc Natural de Collserola. Amb un recorregut de 12 quilòmetres, la riera travessa els municipis de Barcelona, Sant Cugat del Vallès i Molins de Rei fins a arribar al riu Llobregat. Una bona part de la riera conserva l'entorn natural del bosc de ribera, amb una frondosa vegetació i amb una bona qualitat ecològica. Amb la declaració de parc natural, aquests trams han quedat protegits sota la figura de Reserva Natural Parcial de Can Balasc, la Rierada. Amb la construcció dels túnels de Vallvidrera, es va canalitzar un tram de 950 metres de la riera. A partir de les planes, la riera presenta un caràcter permanent, gràcies als aports constants d'aigua de la depuradora de Vallvidrera. El 2008 es van iniciar els treballs de restauració de la riera, després de l'elaboració, amb els veïns i les entitats de la Conca, d'un programa de mesures de millora per complir amb la Directiva Marc de l'Aigua, de la Unió Europea. Durant aquests anys, ha estat possible la intervenció en un tram de 4 quilòmetres, entre les Planes i Camp Madolell. Una de les primeres tasques a realitzar ha estat l'eliminació de plantes invasores. Bàsicament, s'ha actuat sobre la canya americana, amb l'extracció de 46 nuclis de canya que ocupaven un total de 6.031 metres quadrats, més o menys com unes 14 pistes de bàsquet. També s'han eliminat 3.714 peus d'aïllants. Un cop arrencada la canya, s'han refet els talussos mitjançant tècniques de bioenginyeria i posteriorment s'ha revegetat la zona. En total s'han plantat 1.740 peus, entre arbres i arbusts de ribera. A més, s'han sembrat les terres remogudes, amb una barreja de llavors d'espècies herbàcies. Aprofitant dos punts en què la llera s'eixamplava, s'han creat dues zones d'aigües lentes en canyissars que ajuden a la depuració de l'aigua. El projecte també contempla un pla de comunicació i participació adreçat a les entitats de la Conca i la ciutadania. L'objectiu és recuperar l'interès social per a aquest indret i anar creant una xarxa ciutadana interessada en la conservació i custòdia dels ambients fluvials. Al llarg d'aquests anys s'han organitzat jornades populars de neteja, algunes coincidint amb la campanya Fem Dissabte, organitzada per l'associació Hàbitats a tot Catalunya, per tal de recollir la brossa que queda al descobert després d'extreure la canya. El Centre d'Informació del Parc organitza, dins de la seva agenda d'activitats, sortides de descoberta a diferents punts de la riera. Al desembre de 2010 es va inaugurar l'exposició itinerant Recuperant el camí de l'aigua, que dona a conèixer els detalls de tot el projecte i que està a disposició de qualsevol entitat interessada. Aquest projecte ha estat guardonat amb el Premi Territori 2010.